organitzant aquí a la facultat i que estem encantats de la seva presència. I sense més us comento la mecànica per si no estat amb altres dies, que farem 20-25 minuts que ens faran la seva presentació i després hi ha el torn de preguntes. Les podeu fer els que esteu aquí en directe i els que no, doncs ens les faran via Twitter. Si hi ha algú que és molt tímid, ens envia via Twitter, doncs també la farem la pregunta. Però millor que la contesteu. Si esteu aquí i hi ha molts que sou periodistes, doncs que la feu directament la pregunta. I tindrem aquí el company Antonio, que després us passarà un micro i podeu fer les preguntes. Sense res més, ets la paraula de Montse. Moltes gràcies, Josep Maria, moltes gràcies al públic que ha volgut venir fins aquí a sentir les propostes de la Montserrat Nebrera d'alternativa de govern i per tant que estan preocupats, imagino, inquiets pel que serà el futur de Catalunya, una mica el lema d'aquestes conferències i en el qual, com a mínim, jo espero aportar una miqueta d'esperança. De fet, la meva esperança és la gent que està sentada en aquesta sala i tanta gent com vosaltres, no? No gaire més que denunciar o testimoniar una certa situació podem fer alguns dels que ens presentem a aquestes eleccions. És aquesta la veritable voluntat, com a mínim, d'alternativa de govern i la nostra esperança és que gent que ara té la seva etapa de formació, que comença a estar preocupat pel que serà el seu futur professional i que veu el seu món i que li agradaria millorar-ho, espero i desitjo, doncs es posi en marxa. Aquesta és en realitat la meva esperança i res més que això em mou a ser aquí i agrair la possibilitat de parlar-vos. La primera cosa que voldria dir és que suposo que heu anat veient propostes de partits. La primera cosa que haig de dir és que l'alternativa de govern no és un partit. Té forma aparent, artificial de partit, perquè no hi ha més remei per concórrer en unes eleccions que adoptar la forma jurídica d'un partit. Per tant, vam fundar amb uns estatuts molt estàndard i amb tres persones que van decidir donar la cara en primer lloc, doncs posar en el registre de partits aquesta formació que es diu alternativa de govern per raons que tenen molt a veure amb el meu pas pel Partit Popular ja fa temps. Però no és un partit perquè no té afiliats, té solament voluntaris. De fet, jo tinc el càrrec de primera voluntària i espero que aviat hi hagi relleu amb persones probablement més joves i, en tot cas, amb més temps que jo, succeir-me en la primera d'aquests voluntariats i continuar una feina que jo crec que comença ara. La gent d'alternativa de govern creiem que ha caducat un temps, que ha caducat un model de política i que el fet que tinguem a la meitat de la població que podria votar passant de votar és una dada importantíssima per pensar que el sistema no funciona. Probablement si formeu part o esteu vinculats a algun moviment polític i voteu de manera fidel unes sigles, us semblarà una mica estrany. Però pregunteu-vos si sabeu realment quines són les propostes del partit polític que defenseu. I sobretot si les propostes del partit polític que defenseu alguna vegada s'han posat de veritat en marxa. Penseu a més si malgrat quina sigui la vostra afiliació política, el sistema polític us sembla just. I probablement compartireu amb nosaltres el mateix tipus de crítica. Per tant, fins i tot les persones que formen part d'altres partits polítics, com els nostres no són afiliats, podrien formar part d'alternativa de govern, perquè és un moviment. És un moviment per intentar millorar el que no funciona i per aconseguir un sistema d'igualtat d'oportunitats entre qualsevol ideologia a l'hora de plantejar les seves propostes per millorar el present. És un moviment per millorar el present. Quines són les coses que no funcionen? Doncs no funciona el nostre sistema de representació política. Molta gent està, fins i tot a les formacions polítiques tradicionals, molt farta de tenir que votar el primer de la llista perquè un que mana dins del partit ha decidit que vagi el primer, el segon o el tercer. Estic convençuda que si coneixeu persones a dins d'aquestes formacions, vosaltres mateixos voldríeu pensar que us agradaria votar el tercer, el quart, el cinquè o el darrer d'una formació política. Per què? Perquè penseu que són les persones les que porten endavant les polítiques públiques i la governació d'un país. Perquè, a més, suposo que penseu que cadascuna de les persones que representa els altres ha de ser responsable en primera instància d'allò al que es compromet i de no mentir. Que heu de saber quin és el seu historial professional, de quina manera han arriscat en la vida i si són capaços, per tant,
de ser coherents amb allò que després defensen políticament. Tot això és el que vol l'alternativa de govern, un canvi en això. És cert que al començament, quan van començar la democràcia, aquesta tan joveneta que tenim, perquè solament té 30 anys, era necessari un sistema que enfortís alguns partits polítics perquè hi havia un grigall de partits. Hi havia un... Jo recordo, no votava encara, però veia totes les llistes que es presentaven i no era incapaç de saber a quin era el Partit Socialista Obrer Espanyol que volia votar, si no mirava que al capdavant hi havia el Felipe González. Perquè hi havia Partit Socialista Unificat, Reunificat, del quinto congreso, del tercer, del quart, de mixto, puro, no sé... Bueno, allò era una oportunitat per intentar establir un sistema que permetés enfortir certes formacions. Però ara, de tan enfortides, han acabat per perdre l'ànima. S'han convertit en màquines en les quals hi ha persones que manen, de les que, a més, no podem controlar la democraticitat interna del seu funcionament, per molt que volem, evidentment tots diuen que són democràtics, però jo he viscut per dins com és un partit polític i us asseguro que no són democràtics. No són democràtics perquè no hi ha igualtat d'oportunitats dins de la formació, perquè qualsevol que es postuli pugui arribar a tenir les mateixes forces, els mateixos recursos que els anomenats candidats oficials. Això està malament a dins dels partits, però fora també hi ha coses que estan malament. Per exemple, el règim anomenat d'ONT fa que les formacions que tenen molts vots tinguin molta més facilitat per aconseguir un nou escó. Entrar en un Parlament és molt costós, evidentment molt menys costós si la participació és petita, però és molt costós, tenir un tercer, un quart, un cinquè, cada vegada és més fàcil. De manera que proporcionalment Esquerra Unida té un diputat allà on el Partit Socialista en té 150, tenint en canvi solament 10 vegades més vots dels que té el Partit Comunista. Això no és el Partit Comunista, però crec que és absolutament injust. I si tenia sentit en un moment històric, ara l'ha deixat de tenir. També té poc sentit el de les llistes tancades i, sobretot i fonamentalment, si parlem de la igualtat d'oportunitats en un país que s'anomena lliure, no té cap sentit que hi hagi certs partits que tenen garantida les seves campanyes publicitàries i d'altres no. Probablement direu que és perquè jo estic a fora, en un partit petit, amb pocs recursos, i m'agradaria tenir els mateixos recursos que té Convergència i Unió al Partit Socialista. Però no parlo per mi. En realitat, el que li passa a Alternativa de Govern no és més important que el que li passi a qualsevol dels partits que no tenen cap veu. Jo en tinc una veu, tant com perquè aquesta facultat hagi volgut convidar-me. Evidentment no han convidat a un partit petit que potser planteja les mateixes coses que jo, però que al seu capdavant no hi ha la Montserrat d'Abrera. Jo sé que tinc un actiu, l'actiu d'una certa projecció mediàtica en una part de la meva història en política. Però això no és just, tampoc. Ni és just el que li passa al partit que té 20 milions d'euros per gastar en les seves valles publicitàries, ni tan sols és just que simplement sigui la projecció mediàtica d'una persona la que faci que estigui aquí assentada. Com es soluciona això? No hi ha més solució que eliminar les subvencions als partits polítics. Alguns parlen d'eliminar aquestes subvencions, però ningú mai ha renunciat als diners que li han pertocat en unes eleccions quan han obtingut representació. I Alternativa de Govern, per començar a ser coherent, fa en la seva pàgina web un postulat de que renunciarà, si arriba a tenir representació, als diners que li correspondrien per vots i per escons a dins del Parlament de Catalunya o a qualsevol altra elecció a la que es presentés. Són molts diners. Penseu que posar un monoposte enmig de l'autopista costa 3.000 euros. Hi ha gent que en pot fer un ús exorbitant dels nostres recursos, perquè surten de les nostres butxaques. Això no és igualtat d'oportunitats. Podreu dir, bueno, és el resultat de que han guanyat. Sí, però això la primera vegada. Però la tercera ja no hi ha igualtat de resultats. Qui diu que la democraticitat de les eleccions és tal quan uns juguen amb els nostres diners per fer les seves campanyes i d'altres no poden? Creieu que hi ha igualtat d'oportunitats en la possibilitat d'arribar a la gent? Sabeu que la major part de la gent no sap que Alternativa de Govern es presenta a les eleccions? Evidentment, tampoc saben que es presenta escons insumissos. Parlo per mi i pels del partit dels vots en blanc. És igual. Però no saben que ens presentem. Més encara, la Corporació de Ràdio i Televisió, és a dir, la Corporació dels Mitjans Audiovisuals Públics, ha fet un acord perquè no hi hagi cap tipus de publicitat ni ressò en notícies dels partits que no són parlamentaris. Això és pluralisme polític? Clar, tenint en compte aquesta situació, si no partim de la base de que eliminem aquesta situació injusta
en l'arrel, és molt difícil parlar de democràcia en sentit ple de la paraula. I jo crec que fins i tot les persones que defensen postulats ideològics diferents al meu estaran d'acord en que la situació és injusta. La justícia no té nom, ni té ideologia. És allò que el piano, en la República Romana, deia donar a cadascú el que és de cadascú. Doncs donar a cadascú el que és de cadascú és assegurar que tothom pugui saber quantes són les formacions que es presenten. D'algunes no sabreu fins al moment que aneu a votar quines són i quin és el seu ideari, que no sortirà evidentment a la papereta. Aquesta és la primera denúncia. La segona denúncia té a veure amb el sistema que hem establert en això que anomenem l'estat del benestar. Crec que hem arribat a la conclusió, sobretot en l'àmbit europeu, probablement a fora no és tan així, de que qualsevol cosa és un dret, qualsevol cosa que desitgem és un dret. Sense recordar que la major part de les vegades el que hem de fer és conquerir-los, aquests drets. És evident que la nostra principal senyal d'identitat és la llibertat, però la llibertat es conquereix cada dia. No hi ha una altra manera de treballar que pensant que aquest eix fonamental de la nostra acció, que és la llibertat, l'hem d'aconseguir conquerir en cadascuna de les nostres accions. Això vol dir, al final, ser capaços d'entendre que qualsevol acció lliure té la seva responsabilitat. Ara tenim en les notícies una ben estrafolària, una de les persones que van fer el comboi que va anar a Mali, que van ser segrestades per integristes islàmics, a més de ser rescatats amb un rescat milionari per part del govern espanyol, ara demana ser declarada víctima i cobrar una indemnització. Quan un pensa que l'Estat ha de cobrir qualsevol de les accions, siguin conscients o no, siguin esbojarrades o no, siguin fins i tot prohibides o no, de les nostres accions, comença el forat negre pel qual s'acaba esvaint la nostra llibertat. Perquè en el moment que l'Estat, que el sector públic, decideix guarir, protegir, apaivagar qualsevol dels nostres dolors, algun preu paguem. I el preu que paguem és la llibertat. Per tant, Alternativa de Govern, com a moviment de regeneració del sistema, com això que nosaltres anomenem los anti-aquest sistema que som, no solament denunciem la manca d'igualtat d'oportunitats per presentar un programa, sinó que en el nostre programa polític reivindiquem que la llibertat individual de les persones és absolutament imprescindible per construir el futur. Aquí hi ha persones que amb la seva llibertat i amb la seva iniciativa han estat capaces de transformar una realitat utòpica, un somni, en una realitat de present i sobretot de futur. Com es fa? Es fa reivindicant la llibertat d'acció, assumint la responsabilitat de fer-ho, generant iniciativa, amb enginy, treballant. No hi ha més remei que currar. Aquesta és l'única proposta d'Alternativa de Govern. Currar, currar i currar. Això és molt difícil de vendre quan els altres partits diuen que donaran no sé què, i les vivendes, i els ajuts, i les beques, i no sé què. Per què tots els partits polítics venen sopars de duro? Perquè és gratis, perquè és de franc. Primer, perquè alguns d'ells mai arribaran a governar. I en segon lloc, perquè aquells que arribaran a governar el dia següent de les eleccions s'han oblidat de dues coses. De que la meitat de la població no ha votat i de que la meitat de la població que ha votat, particularment els que els han votat amb ells, no se'n recordaran més que han guanyat els nostres. Però els nostres també ens poden enganyar. I de fet, ens enganyen. Ens enganyen dient que és possible el concert econòmic. Ens enganyen dient que és possible fer lleis per recuperar el que una sentència del Tribunal Constitucional absolutament impresentable va fer amb un estatut d'autonomia absolutament impresentable. Clar, és que una cosa impresentable, si li poses un pedaç, queda reimpresentable. Ens enganyen els que diuen que aquest món sostenible aconseguirem agafar a collar els bancs i que donin els diners a tothom perquè tothom tingui un sou digne. Ens enganyen els que diuen